el meu puesto d'aquí dalt. Quan he vist el meu raconet allà on jo tenia la màquina, és el que m'ha quedat més, però també me'n record perfectament de quan estàvem a baix, a banda que posessin el Mercadona. Bueno, és que m'ha agradat tot. M'ha duit molt de records, la veritat. A Mallorca, potser, només feien tipus bossa, i aquí ja van començar a posar els cartons, esponges, rebaixats, la pell, que pagués més amable, i llevant-li pes a vegades, però després li començaren a posar ferradures i fer un tipus de bolsó de categoria. Però, vamos, va ser una època bastant important i bona per la fàbrica, perquè va, era de la millor que hi havia. Jo empecé en los bolsos. Luego, años más tarde, me pasaron a una sesión que se hacían monederos, fundas de gafas, llaveros, cosas pequeñas. Luego después volví otra vez a los bolsos y así pasamos el tiempo. Ya voy comenzando los 14 años, no va 30 años, va molt d'anys. Y cuando comenzaron, acabàvem fent 52 hores, acabàvem el dissabte a la una. Era molt pesat, molt llarg, moltes hores, però hi havia molt de companyerisme. Era una cosa, era meu familiar, era una cosa molt diferent de la feina d'ara.